L'associació Diversa LGTBI+, existeix per donar veu a les persones LGTBI+, de la universitat, que si bé encara no són gaire visibles, sempre hi han estat. Gràcies a l'associació ens hem pogut trobar i hem pogut constatar el que individualment ja havíem sentit. Que el coneixement acadèmic que s'imparteix som invisibles, que les microagressions que hem sentit per part d'altres persones no eren dèries, sinó que realment eren experiències compartides. Aquesta dimensió política del que semblava personal ens ha portat a començar a reivindicar la nostra existència en ple dret a la universitat. I val a dir que se'ns ha escoltat. Altres col·lectius, com el Consell d'Estudiants i la mateixa universitat, a través de l'àrea d'igualtat de gènere de la Unitat de Compromís Social, han intentat crear ponts per a que puguem ser visibles. El camí tot just ha començat. Em dic José i soc membre de Diversa LGTBI+ a la Universitat de Girona.